Des d'Esquerra tenim molt clar el model de comerç que volem. Ens agrada el comerç de proximitat, el que dona vida i llum a les nostres ciutats, als nostres carrers. Aquell comerç on podem anar a comprar i ens coneixen, ens atenen amablement, de manera simpàtica, de manera professional, on els preus són ajustats a la qualitat. No volem un gran comerç, no volem grans centres comercials despersonalitzats on ningú et coneix i on a més pots triar un producte i no saps ni la procedència ni saps la qualitat que té. Davant de la nova ofensiva del govern central, davant de la nova ofensiva de Zapatero de voler liberalitzar els horaris comercials, nosaltres diem que no, diem que ens plantem, diem que volem un model de comerç de proximitat, un comerç amb uns horaris convinguts, que a més aquests comerços que són comerços familiars, on totes les diferents generacions de les famílies treballen en el comerç també tinguin les seves hores de descans, les seves hores d'oci. Per tant, volem un comerç local, un comerç de proximitat, un model mediterrani i català de comerç i diem no a la liberalització d'horaris comercials.